Avui som al carrer Consell de Cent, en Calàbria, som milers de persones en una mobilització sense precedents a la ciutat per aturar un desnonament, el desnonament d'en Josep de la Casa Orsola, que és un símbol de la ciutat, que està resistint als processos que estan expulsant a milers i milers de veïns i de veïnes dels barris de Barcelona. És un drama més dels que vivim cada setmana a la ciutat, però aquest drama s'ha pogut aturar de moment gràcies a l'organització ciutadana. Avui hem estat milers de persones que hem dit que s'ha acabat, que el Josep no abandonarà casa seva, que Casa Orsola no es desnona i que no tolerarem que els fons d'inversió facin el que vulguin amb les nostres cases i les nostres vides. Tota aquesta mobilització ha estat gràcies a la feina incansable del Sindicat de Llogaters i Llogateres de Catalunya. Ells tenen la policia, però nosaltres tenim les claus. Avui som a l'Eixample, però demà pot ser a Sants, pot ser a la Bordeta, pot ser a la Marina. La Casa Orsola és una casa amb veïnat que hi viu allà des de fa més de 20 anys. De cop i volta va arribar un fons voltor, va comprar tota la finca i es va proposar expulsar a tots els veïns i a totes les veïnes per poder triplicar i quadruplicar els preus i el que cobren per cada habitatge, convertint l'edifici residencial en un edifici de lloguer temporal. Volen fer-nos fora. Units, aconseguirem canviar la situació, canviar la llei, canviar les normes perquè es preservi el dret a l'habitatge. Amb un Casa Orsola estem tots i totes amb vosaltres.